Ay, me eludí. Melody, ven. Melody, Podem marxar, eh? Melody. Ven. És que clar, ja nosaltres ja sabia. Sí. Ja veus, eh? Ja pot ser. Mira. Melody. Aquí darrere ens en deixat una. Ja. No surt, eh, la botlla. Hi és o no? Mira, torna a fotre la puça, Mira. Ja. Com s'aplana, eh? Ai, melodí. No sé si començar un altre vídeo. Mira, ja la veig. Ai, melodí. Ja.